Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra esforça creixent. Les molles volen al vent. Diuen, si no et donen, pren. No és de lladres dir amén quan la suor del que fem... Bona nit. Si vos sembla bé, jo tinc molt poc interès de parlar del llibre, per tant, parlem de política, que és el que hem vingut. Jo, si vos sembla bé, en 10 minuts, si me deixeu 10 minuts, vos situe on jo pense que estem i el que pense que va passar este any. I en tot cas després podem xerrar tant com nosaltres. Jo demà he d'estar a Falset per a les 7 de la vesprada, per tant estaré tota la nit i tot el matí per si podeu xerrar, si voleu. Me deixeu 10 minuts per fer l'editorial i podem continuar. Els que esteu de peu, si feu petit, jo no gastaré la cadira, si algú la necessita. A veure, sembla mentida, però finalment hem arribat al 2014, sembla mentida, però hem arribat com havíem d'arribar. Anava a dir, sembla mentida, però ho hem fet bé, ho hem fet realment bé, i estem situats en un punt en el qual doncs aquest és ja no estem parlant de dècades, d'anys, estem parlant de mesos, estem parlant de molts pocs mesos. Hi ha una data al calendari clau que és el 9 de novembre i per tant doncs tot el que hem de fer ara ho hem de fer perfecte, perquè ja ens queda el mínim. Efectivament el PAM és un PAM que ja són dits, ja no res, no? Jo crec que enguany n'hi ha 3 dates que hem de tindre al cap, 3 dies que hem de tindre al cap, perquè són els que van a marcar segurament tot el procés. Un és el 9 de novembre, òbviament, un altre és l'11 de setembre, un altre és el 25 de maig, eleccions europees i tot el que pot comportar això. Comencem pel final. 9 de novembre anem a votar. Exactament el que anem a votar jo crec que no ho sap ningú. La meva sensació és que n'hi haurà referèndum. Si no n'hi ha referèndum n'hi haurà eleccions amb un programa de proclamació immediata de la independència, per tant l'equivalent al referèndum. Jo crec sincerament que anirem més cap al referèndum, consulta com dugueu els diputats el menys, i que molt probablement serà en el format que els partits polítics han proposat, aquest de la pregunta, el doble sí, tot això. És molt important guanyar-ho. Totes les dades que tenim a la mà, demogràfiques, sociològiques, enquestes, resultats de les passades eleccions, tot ens diu que guanyem els partidaris de la República Catalana. Però és molt important no adormir-nos. Ens hem de guanyar el referèndum. Si no guanyarem el referèndum, això seria un desastre d'unes proporcions que no volem ni pensar-nos. Per tant, és molt important que ens posem tots les piles i que treballem tots en la línia que estem treballant. No cal fer grans invents. Jo faig la broma de dir que anem 7-1 i queden 10 minuts. Si ells marquen un gol no passa res. No cal ser tribunero del Barça d'aquells que quan tiren un córner comencen a patir, si marquen un gol aplaudim, que no passa res, anem de sobres, però juguem a guanyar. No ens podem permetre jugar a no guanyar. En aquest sentit és molt important, i a mi, no sé, encara després en parlarem si voleu, em preocupen algunes actituds de la nostra gent que comença a veure amb una certa preocupació, de creure's coses que no són veritat, de pensar que tot s'hi val. Jo crec que no tot s'hi val, que nosaltres hem bastit un moviment honrat, plural, alegre, i per tant no hem de destrossar això, és la nostra millor arma, i concentrar-nos i focalitzar-nos molt en la campanya del referèndum. No hem de dormir, no n'hi estiu, oblideu-vos de tot, ja dormirem després, no n'hi ha pressa, però hem de fer molta campanya i el referèndum se guanya vot a vot. Els referèndums es guanyen convencent al veí, convencent a la veïna, i no paren d'explicar-li a la gent que aquesta és la solució més sensata del nostre país. La independència ara ja no és una qüestió de voluntat política, no, és una qüestió de pur sentit comú. O independents o morts, no n'hi ha alternativa, i per tant és la solució més sensata que tenim.
Ja veurem què passa, ja veurem com arribem allà, però aquesta data és molt important. Abans he dit, però, l'11 de setembre. L'11 de setembre és clar, i ens haurem de començar a posar al cap i a treballar. I és clau per una cosa, perquè el referèndum el guanyarem l'11 de setembre. El 9 de novembre el certificarem, però el referèndum el guanyarem l'11 de setembre. De moment no n'hi ha res massa concret. Es parla d'una gran manifestació a Barcelona, evidentment. És molt important, és absolutament determinant que la manifestació de l'11 de setembre d'enguany siga més gran encara que la Via Catalana i més gran encara que la manifestació de fa 2 anys, perquè allà és on guanyarem el referèndum. Per lo següent, a partir d'ara, ja he començat, a partir d'ara, vista la inevitabilitat del procés, nosaltres ens hem passat molt de temps dient tenim pressa, ara no en tenim cap, ja tenim la data, en tot cas tenen pressa ells, no? Ara que tenen pressa ells comencen a actuar, i una part de la seva actuació consisteix i consistirà més encara a dir que perdem el referèndum, que són molt pocs, que que això sí va ser una cosa, però ara ja no li interessa a ningú. Veureu com la Vanguardia començarà a treure unes enquestes impressionants de que el 80% de Catalunya vol quedar-se a Espanya i que els independentistes ja no són ningú, etc. Veureu com es crearà el rebombori, no sé què. Això és normal, forma part del pla, és el que han de fer ells. Nosaltres, però, tenim una manera de tombar-ho tot l'11 de setembre. Perquè l'11 de setembre no ho podran disfressar. No podran dir no ha vingut ningú a la manifestació, no podran dir normalitat absoluta per Barcelona, no podran, i per tant és molt important que l'11 de setembre fem l'última de les manifestacions, però la millor de totes. Perquè això òbviament obrirà els ulls als indecisos, que són els que acaben decidint. Quan arriba un referèndum, quan arriba un procés d'independència, hi ha un sector de la població en contra, no podem aspirar que no n'hi hagi gent en contra, fins i tot seria perillós que no n'hi hagi gent en contra, però n'hi ha un sector que és indecis, i aquest sector indecis es pot abstenir o pot acabar votant que sí per no enfrontar-se a la majoria de la població, i per tant hem de demostrar al carrer que som la majoria de la població, i hem de fer-ho de la manera que ho hem fet, amb alegria, amb projecte, explicant a la gent les coses, ensenyant-li al món. És molt important, la batalla ja s'està jugant al món, ja no es juga a Espanya, i el món ens mira amb molta atenció, i per tant la coreografia que fem és molt important. O sigui, 11 de setembre preparem-nos tot el que es tingui que fer, tot el que es tingui que organitzar, però aquest dia és el dia que guanyem la referèndum. I pel mig, com el dijous, ens apareix el 25 de maig, que és una llauna. Tots voldrien que desapareguera, que no hi haguera eleccions europees, deixes tu ara les eleccions aquestes que t'interessen, etc. Bé, jo no entraré ara al debat sobre si candidatura única o no, entre altres coses, perquè ja ho he dit, no tinc clar que és millor, i per tant tampoc no tinc massa clar que és millor. Però només vull advertir d'una cosa respecte al 25 de maig. Nosaltres no sabem què va passar a partir d'ara. N'hi ha un full de ruta molt clar. Un full de ruta que diu que el 9 de novembre votarem, que si votem que sí, començarà el procés d'independència, i que per tant s'haurà de fer la negociació que s'haurà de fer, s'haurà de proclamar la independència i haurem de començar a debatre la Constitució de la República, etc. Com passarà pel mig i especialment què farà Espanya, no ho sabem. Probablement no ho sabem ni ells. D'acord? Ells tenen el cap idees i segurament aniran posant-se nerviosos conforme passa el temps i poden començar a fer animals. Segons el que passa, el 25 de maig serà el 9 de novembre. Com sabeu, electoralment, tu no pots convocar cap procés electoral 2 mesos abans ni 2 mesos després del dia d'una votació. És a dir, des del 25 de març al 25 de juliol no poden haver eleccions, però el dia de les eleccions europees sí. El 25 de maig sí que pots convocar unes eleccions, un referèndum, que sí, perquè aquest dia ja està, ja n'hi ha convocades unes. Per tant, alerta,
que no ens vegem obligats a no esperar el 9 de novembre i a moure tot cap al 25 de maig. Si passa que no ens pilla dormint, per tant, anem fent. Què vull dir amb això? Vull dir que tenim un any de molta feina. Tenim un any de molta feina, tenim un any en el qual hem d'esforçar-nos molt, hem de treballar molt, però, i això m'agrada a mi repetir-ho sempre, tenim un any fantàstic. Això que estem vivint és irrepetible. Jo sempre li dic a la gent, gaudiu, agafeu una llibreteta i apunteu notetes, feu fotos. Això que estem vivint és la cosa més impressionant que ens pot passar. Molta gent no ha pogut fer res més que resistir per aquest país. Molta gent s'ha hagut de passar molt mal aguantant aquest país. I nosaltres som els privilegiats que tenim l'oportunitat de guanyar. Per tant, guanyem, però siguem conscients, guanyem de forma feliç, guanyem gaudint d'aquest any fantàstic que se'ns passa. Com deien abans, jo he estat en diversos processos d'independència, he estat en 7 països, treballant com a periodista quan hi ha la independència, i hi ha una cosa, i amb això acabe, que m'agrada explicar perquè la gent a vegades tenim un concepte molt romàntic de la independència. La independència és un procés, no és un fet. La gent tendim a pensar en la nit de la independència com una cosa sensacional, la nit de Reis, de la bèstia, i tot el món abraçant-se pel carrer i oferint-se flors i cantant la marsellesa i a saber què. Això no passa. La nit de la independència normalment no passa res, una nit molt avorrida. I l'endemà moltes vegades tampoc passa res, perquè la independència no comença així, la independència ja ha començat. Nosaltres vam començar la independència l'11 de setembre de l'any passat. Nosaltres no estem somiant que un dia serem independents, estem construint ja la independència. És una diferència molt gran. I això és com un riu, és un riu que va avall, i els rius no canvien de direcció. És un riu que va avall i per això més i més gent se va sumant al riu amb tranquil·litat i amb normalitat. Si fa un any ens hagueren explicat que determinats polítics estarien parlant d'independència tan tranquil·lament, ens hauria costat molt d'imaginar. Si fa uns mesos, no tant, ens hagueren dit que cada vegada n'hi ha més socialistes que estan entrant al procés d'independència amb tranquil·litat, ens semblaria molt difícil i està passant. La gent fa com quan entra al riu, posa el peuet, que fred és això, no sé què, tal, però a la que està dins, ja està dins. I d'ahir no el traus, ahir va Caravall. Doncs aquesta és la força del procés d'independència. Anem Caravall. I estem arribant al final. I aquest anar Caravall és el que li dona força, el que la fa natural. Si ens haguem fet independents el 12 de setembre de l'any passat, hauríem tingut un riu enorme. Perquè no estàvem preparats, no sabíem què havíem de fer, no sabíem per on començar. Ara, tot està preparat. I el que no està preparat té igual. La major part dels països s'han fet independents de la nit al matí, per tant no tenien res preparat. No va passar res, nosaltres tenim molta cosa preparada. I aquest riu que va baixant té una fita major en la proclamació de la independència, però això tampoc és possible. Els països estrangers tenen raó quan diuen això és un afer intern espanyol. Efectivament, és un afer intern espanyol. Fins al dia que es proclama la independència és un afer intern espanyol, perquè nosaltres som una comunitat autònoma d'Espanya. Res més que això. Però tots els països del món ja saben que no. I tenim proves més que evidents de que la comunitat internacional està guaitant a veure què fem i està pendent del que fem. La comunitat internacional té regles. Quan jo vaig néixer n'hi havia quan nosaltres vam néixer 56 estats al món. Ara n'hi ha 195 a l'ONU, més uns quants i no estan a l'ONU. Per tant, això s'ha multiplicat, els estats apareixen constantment i per tant la comunitat internacional sap el que ha de fer quan apareix un estat. I n'hi ha una regla d'or: l'estat es proclama. El moment clau en el qual la comunitat internacional diu n'hi ha un nou estat és quan es proclama, i el proclama el Parlament. Ningú ens ha exigit que fem el referèndum.
N'hi ha hagut països que els ho han exigit. A Macedònia li van exigir que fes un referèndum. Nosaltres ens ho hem posat nosaltres com a Déu, però ningú ens ho ha demanat. El farem. I jo crec que l'hem de fer, a més, per això que comentàvem abans de l'endemà. Jo crec que és el poble el que ha de proclamar la independència votant. I després els polítics l'han de ratificar, proclamar. Però els efectes de la llei internacional només compta la proclamació. Si no fem referèndum i proclamen, ja val. D'acord? Per tant, la proclamació és el moment clau. Ara bé, quan acabi la proclamació, l'endemà comença la feina, que és la Constitució, que és ordenar l'Estat, etc. Nosaltres podrem fer el que diguem. Tinc un amic que s'ha estat empenyat en defensar que conduït per l'esquerra. Espero que no cal passar-se tant, però sí que és veritat una cosa que li reconec. Jo trobo que és absurd conduir per l'esquerra, però li reconec que per primera vegada nosaltres sols podrem decidir si conduïm per l'esquerra o no, i això és el gran canvi. Per tant, si us sembla bé, a partir d'aquí jo no tinc cap pressa, dialoguem, preguntem, parlem, i jo estic a la seva disposició.